i per arribar a conclusions. Quan inicia el viatge serà un viatge absolutament clandestí, perquè en realitat ell ha hagut de fugir, ho haurà de fer moltes vegades a la vida, ha hagut de fugir perquè estaven a punt d'apressar-lo a principis de 1920, hi ha l'atemptat a Graupera i la CNT doncs, passa a la clandestinitat. Marxa a un poble de Tarragona i allà s'amaga. I d'allà ve a Barcelona i a Barcelona doncs, rep l'encàrrec de fer un viatge. Un viatge que acabarà sent un viatge a Rússia i que tot, absolutament tot, és clandestí. Primer aquesta sortida d'Espanya i després doncs, tot el viatge fins a arribar a la Rússia soviètica. Has tancat el micro, perdona, Maria Cruz, se t'ha tancat el micro, ho sento. I on m'havia quedat? A veure, la sortida del viatge. Torno a repetir, que quan inicia el viatge, que és a l'abril de 1920, doncs Pestanya està en un poble de Tarragona, ve a Barcelona i li fan aquest encàrrec i ja des del bon principi doncs aquesta sortida, aquest viatge estarà envoltat de clandestinitat, entre altres raons perquè anar a Rússia, a més en aquell moment era difícil des de gairebé tots els països. No sé què és el que passa, disculpa. Era difícil des de tots els països, s'ha tornat a tancar el micro. I per què es tanca el micro? No ho sé. A lo millor és per lo de les imatges, deixaré de posar imatges perquè em sembla que a lo millor pot tenir alguna influència amb això de posar imatges jo. Així que no posaré imatges i així ens evitem això. Bueno, doncs torno a repetir. Arriba de casualitat. Arriba de casualitat perquè en realitat amb ell el que li encarreguen és anar a França a establir relacions amb la CGT i altres organitzacions sindicalistes minoritàries d'aquell país. En aquell moment, en 1920, Pestanya és en realitat una de les personalitats més importants de la CNT. I tot i que no està en cap dels organismes oficials, és a dir, no està al Comitè Nacional, no està al Comitè Regional de Catalunya, però acaba sent una de les persones de la CNT que té més influència sobre la resta de militància. Perquè, com sabeu, ell era director de Solidaritat Obrera de Barcelona, diari, no una revista, sinó diari. Era el més influent que hi havia a Espanya i, a més, doncs, ell era un dels molts pocs càrrecs que estaven pagats. I, per tant, ell disposava de molt temps i, segons ell mateix diu, feia o resolia més consultes dels sindicats en un dia que les que feia el propi comitè en tot el mes. La CGT francesa, per altra banda, es mereixia un càrrec d'aquest tipus, primer per la importància com sindicat que tenia a tota Europa en aquell moment, ja continua tenint, i també perquè el sindicalisme francès va tenir una influència important en el desenvolupament de l'anarcosindicalisme espanyol. CNT no deixa de ser una còpia o una imitació de la CGT i a més hi havia una altra raó i és que Pestanya pel seu currículum doncs, parlava francès. De totes maneres, i malgrat tot,
per al que pogués ser l'organització, és a dir, el comitè, li va donar una credencial per poder anar a Rússia i presentar l'adhesió de la CNT al, a la Revolució Russa i a la Tercera Internacional. Si bé, qui havia d'anar abans o qui estava destinat per anar eren dos altres sindicalistes també molt importants, Eusebi Carbó i Salvador Camades. Salvador Camades amb el temps s'apartarà una mica de la CNT, però Eusebi Carbó serà un cenetista bastant radical. No van arribar sobretot per qüestió legal, perquè no van trobar documentació i pels entrebancs que ja hi han anat dient. De manera que al final qui acabarà arribant a Rússia i que acabarà portant un informe serà la persona que en principi menys ho pensava. Per què s'havia de fer aquest viatge? Doncs, a veure, a l'esclat del que ara sabem que era la Primera Guerra Mundial, també va significar la insulsada de la Segona Internacional. Perquè els acords que s'havien pres en aquesta internacional per intentar aturar la guerra es van veure que no van funcionar, van quedar en paper mullat i els afiliats a la Segona Internacional doncs, van sortir ràpidament doncs, a lluitar en comptes d'intentar aturar la guerra. D'altra banda, feia uns 2 anys i mig, potser una mica menys, que a Rússia havia tingut lloc la primera presa del poder per part de la classe treballadora. És a dir, per primera vegada els obrers tenen en les seves mans el govern d'un país. Aquest fet era una cosa, ja ho he dit abans, era una cosa inimaginable en aquell moment i no va deixar indiferent a ningú, almenys a ningú dintre d'Europa. Per una banda, tant els capitalistes com les forces conservadores van quedar aterroritzades i feren memòria de seguida del principi del Manifest Comunista de 1848, un fantasma recorre Europa, el fantasma del comunisme. Per altra banda, obrers, partits socialistes, sindicalistes i en general totes les forces d'esquerra, al contrari, es van entusiasmar i van profetitzar que aquell era l'inici de l'extensió de la revolució a tot el planeta. A la CNT la cosa anava per barris. Alguns es van convertir en partidaris gairebé incondicionals de la revolució, mentre que altres es mostraven molt més circumspectes. En general, els dirigents i responsables dels periòdics més respectats pertanyen a aquest segon grup, és a dir, al grup dels que són prudents. Fins i tot Tierra i Libertad, que al principi, és a dir, en els primers moments que arriben les notícies de la revolució, l'ha defensada incondicionalment, però, segons va passant el temps, doncs es va mostrant cada vegada més prudent i més a l'expectativa del que estava passant. Aquests criteris tan diferents doncs van tenir ocasió d'exposar-se i de ser tinguts en compte en el Congrés de la Comèdia que va tenir lloc a Madrid el desembre de 1919. Un dels dictàmens d'aquest congrés parlava de les relacions exteriors, les relacions de la CNT que havia d'establir amb organitzacions germanes,
d'Europa i de tot el món. És aquí, en aquest bloc, en el que entra el que Pestanyes sigui enviat a França com delegat, de manera que pugui intervenir o pugui estendre's aquesta col·laboració. Ara, això no va tenir cap problema, o sigui, això al Congrés ni es va discutir. El que realment va tenir una incidència important és la Revolució Russa i la nova internacional que s'havia creat, l'havien creat el govern soviètic perquè consideraven que la Segona Internacional era obsoleta, és a dir, ja no funcionava, i per tant es va crear una nova internacional, la coneguda com Tercera Internacional. Aquí la discussió va ser molt viva i molt llarga. Molts moments, més d'un moment, el president de la sessió deia que es tanquessin les intervencions perquè es tirava el temps a sobre i les havien de marxar. El cas era que un any abans, el 1918, havíem tingut el Congrés de Sants, un congrés només de la regional catalana, i aquí la veritat és que de la Revolució francesa, no, perdó, la Revolució Soviètica ni s'anomena. En cap moment es fa cap ni una referència a la Revolució Russa. Ara és tot el contrari. Les passions quedaven absolutament desbordades. La persona que més va defensar l'entrada de la CNT, l'adhesió de la CNT a la Revolució Russa i la seva adhesió a la Tercera Internacional va ser Hilario Arlandis, que pertanyia a la regió llevantina. També altres sindicalistes amb molta més significació que Hilari Arlandis la van defensar, com per exemple Eusebi Carbó. Eusebi Carbó, que al final de la seva argumentació acaba caient en greus incoherències perquè reivindica la dictadura com un mitjà per arribar al comunisme llibertari. En canvi, la delegació d'Astúries, per mitjà de l'Eutero Quintanilla, serà la més ferma oposició a que la CNT tingui cap adhesió a la Tercera Internacional. Per l'Eutero Quintanilla i per la delegació d'Astúries, a tot el que es podia arribar és a mostrar solidaritat amb els obrers russos, tot deixant clar que aquella era la dictadura d'un partit i que la CNT no podia donar suport a cap mena de partit polític. A tot això seguir que durant tot el Congrés va mantenir un perfil baix, és a dir, no hi ha moltes intervencions de seguir, però que de totes maneres no es pot oblidar que en aquell moment era la figura sindicalista més important de tota la península i de tot el moviment anarcosindicalista espanyol, el que va proposar va ser una adhesió provisional a la Tercera Internacional i enviar tres delegats a entregar l'adhesió, amb l'argument de que aquesta era una oportunitat de sortir de l'aïllament en què es trobava la Confederació i que no convenia malbaratar-la. El dictamen final recollia la proposta de seguir. L'adhesió era provisional en tant, i això és molt important, no es fundés una autèntica internacional sindicalista. Aquí és una llàstima que no es puguin passar les diapositives perquè una d'elles serà exactament això, recollia el dictamen final que figura a la memòria del Congrés que es va publicar el 1932. Aquesta última condició és molt important
perquè l'afirmació de que fins i tot la CNT es va adherir a la Tercera Internacional com si aquesta adhesió hagués estat incondicional ha fet córrer riu de tinta i encara arribem a 1954 amb una polèmica entre Ricardo Sanz i Andrés Saborit del Partit Socialista. Els delegats que van ser escollits fora del Congrés els va escollir directament al Comitè Nacional i, com he dit abans, van ser dos, Eusebi Carbó i Salvador Quemades. Carbó havia d'anar primer a Itàlia a establir relacions amb la Unió Sindical Italiana, el sindicat de caire anarquista, i Quemades se li afegiria més endavant. I Pestaña què feia mentrestant? Doncs poca cosa. Perquè aquell dia s'estava malalt i per tant es va passar gairebé tots els dies al llit i va intervenir només que en tres sessions que jo recordi. En aquesta no és probable que intervenís perquè sent un assumpte tan important no es recull cap paraula d'ell. Per tant, el més segur és que no estigués present a la sala. I bé, així doncs, es va iniciar el viatge. Pestaña marxa el 20 d'abril de Barcelona i se'n va a París. Una vegada que està a París, se li presenta l'oportunitat d'anar a Rússia. I parla amb el comitè li dona la seva aprovació i inicia doncs, el trajecte. Passa per Basilea i de Basilea se'n va a Berlín. Com veieu, la història en aquell moment era realment difícil. A Berlín passen dues coses que són molt importants pel viatge i per l'estada a Moscou. A Berlín, primer, coincideix amb Alfred Rosmer. Alfred Rosmer, si no el coneixeu, doncs, és un nord-americà, però que ha viscut molts anys a França. A França ha sigut sindicalista, però ara s'ha passat al Partit Comunista i és una de les figures més rellevants del Partit Comunista francès. Rosmer viatja amb una delegació que és de la Confederazione Generale del Lavoro, l'altre sindicat italià, i marxen i van amb papers legals. Recordo que en aquell moment no estem parlant de l'Itàlia fascista, sinó que estem parlant d'una Itàlia a la qual governa una coalició liberal radical i que pren mesures doncs, bastant avançades per als interessos dels treballadors. Consulta el comitè i el comitè li diu que endavant, que vagi amb ells. Una altra cosa que passa mentre està a Berlín és que arriba la convocatòria del segon congrés de la Tercera Internacional. Una altra vegada consulta el comitè i el comitè li envia la credencial perquè hi vagi a la Tercera Internacional, assisteixi al congrés de la Tercera Internacional com delegat. I així doncs se'n van tot el grup, aconsegueixen arribar fins a Raval, que és l'actual Tallinn, la capital d'Estònia, i allà Rússia el reclama i entren a Rússia el 26 de juny i el 27 arribarà a Moscou. Moscou, a Petrograd, que és l'actual Sant Petersburg. En el primer moment, doncs, Pestaña està molt emocionat i no ho amaga amb cap dels seus escrits. Reconeix la tasca que estan fent els bolxevics, la desaparició dels privilegis de naixement i de classe, el camí recorregut en la qüestió de la igualtat de la dona, l'educació universal. Tot això doncs, ho valora molt positivament, ho compara amb el que passa en els països capitalistes
i li dona un valor com d'avenços socials realment importants. Però de seguida es veu defraudat per als errors i l'autoritarisme soviètics. El centralisme que han instaurat els bolxevics porta a la burocràcia, i la burocràcia el que està fent és ofegar les decisions i la marxa de gairebé tots els assumptes del país. El que més l'esbarbera és que mentre la població pateix gana, doncs el mercat negre campa pels seus respectes davant mateix de la policia sense que faci res, i els aliments que estan emmagatzemats es malbaraten. Es malbaraten sense que facin profit a ningú. Per altra banda, els camperols, que en un primer moment de la revolució es van associar amb cooperatives, aquestes cooperatives han sigut gairebé dissoltes i estan obligats a entregar els seus productes. El fet és que aquests productes de vegades els necessiten per la seva pròpia subsistència, i a més és que el que els donen als soviètics és diners que ells no els hi fan, no els hi fan el pes, perquè s'estan encara treballant amb la qüestió dels intercanvis. Per tant, això és un fracàs important en aquell moment dintre de la Unió Soviètica. Però hi ha més coses que critica de la revolució. Aviat descobreix el llarg braç de la Txeca i les seves pràctiques, que sovint atribuïm a l'època estalinista, però que moltes tenen el seu origen precisament en aquest final, ja el trajecte final de la Guerra Civil Russa, i en els canvis que els bolxevics han anat introduint dintre de la revolució. Es liquida la dissidència, s'estranya les llibertats, i tot amb l'excusa de que són contrarrevolucionaris. Tindrà ocasió d'informar-se de primera mà de la política revolucionària, de les restriccions i persecucions que són víctimes als anarquistes, de com han estat arraconats, malgrat que al primer moment eren la força majoritària dintre dels soviets. Però quan va arribar el moment de la revolució i havia de prendre el poder, els anarquistes es van mostrar vacil·lants, els bolxevics molt més saudosos, doncs van prendre el poder i ells van quedar desplaçats, i cada vegada doncs estan més fora dels centres de decisió. Això Pestanya ho criticarà molt, ho farà en el llibre 70 dies en Rússia, lo que pienso, i és en aquest treball que critica no només això, sinó que critica Lenin i el camí que ha agafat la revolució. Però compta, perquè no critica les teories de Marx. Ell critica la prepotència i autoritarisme dels bolxevics, la resistència a desaparèixer dels tics burgesos, o també el sorgiment d'un nou grup de privilegiats. Això és el que fa que decideixi que allò no és una revolució. Veu amb disgust les traves que hi ha perquè la població pugui expressar qualsevol mena de crítica, i molt menys tenir participació a la gestió de qualsevol assumpte, que al cap i a la fi els afectava directament. Oposar-se a qualsevol decisió significava córrer el risc de ser empresonat per contrarrevolucionari. Per tant, tot això Pestanya no ho pot acceptar, i vindrà convençut de que allò és una dictadura. I arribem al moment del Congrés. Pestanya havia pogut constatar el poc coneixement que de Rússia
que a Rússia hi havia d'Espanya i de l'interès, i que no hi havia massa interès cap al nostre país. Però, de totes maneres, ell i la CNT sí que estan despertant interès en aquest congrés. Millor dit, estan despertant interès ja només amb Trump. Quan anava el faran entrar o entrarà a formar part del comitè encarregat d'organitzar el congrés. I a més estarà en el grup que prepara la creació de la Internacional Sindical Roja. La Internacional Sindical Roja, doncs, era una internacional plenament comunista, era el prof intern que estava, doncs, els sindicats estaven totalment sota el control dels partits comunistes europeus. Per tant, podem dir que es troba situat en llocs i centres des d'on pot observar de prop les pràctiques i de les preses de decisions i formar-se una opinió més fonamentada de com és aquesta pràctica bolxevic. Iniciat el congrés, quedarà astorat, compararà constantment el que passa en aquest congrés amb el que passa amb els congressos de la CNT, perquè totes les sessions estan controlades per el presidium, és a dir, un comitè que era qui dirigia les sessions, el que havia representants de diversos sindicats, i que aquest presidium pot controlar el temps d'intervenció, pot controlar els temes de decisió i per tant pot controlar tot el desenvolupament del Congrés. Ell no entén que això es controli, que es controli les intervencions. Encara entén més que cada delegat tingui un temps limitat, si no recordo malament, era de 10 minuts, mentre que el gran dirigent del Partit Comunista Rus tinguessin tot el temps del món. És el que li passa ja directament amb Trotsky i Zinoviev, que li critiquen vivament la seva intervenció sense que ell pugui donar-los la resposta. És més, sovint les conclusions de cada sessió venen redactades al marge del que realment ha passat dintre de la sessió i del que han dit els delegats. Serà en aquest moment quan digui aquella frase que se destaca bastant de la revolució, según mi criterio, no puede ser la obra de un partido. Un partido no hace la revolució. Un partido no va más allá de organizar un golpe de Estado. Y un golpe de Estado no es la revolució. Bé, aquest tros no es troba a 70 dies en Rússia, el que jo penso, sinó que se'n troba en el treball Informe de l'Estància en la URSS. Ho dic perquè gairebé tot arreu figura com els 70 dies, quan no és veritat, perquè ho he estat mirant precisament per donar aquesta xerrada. D'altra banda, a Rússia li permet entrar en contacte amb figures de primera fila del món revolucionari d'aquell moment a Europa. D'entrada, es trobarà amb Víctor Kibaltsidze, que era també un belga que després va anar a França, allà era anarquista, perseguit per haver posat un petard, doncs ve a Barcelona i a Barcelona viu durant tota la primera, bueno, tota no, però gairebé tota la Primera Guerra Mundial, col·labora amb Tierra y Libertad, per tant ja tenen un coneixement previ. I Víctor Sergé li farà una mica de guia en un moment en què precisament ell, a més, Víctor Sergé, està encarregat
de la propaganda d'aquesta tercera internacional. Però en aquell moment Serge ja començava a estar bastant desil·lusionat del que era la revolució. Només arribar al mateix tren que el porta de Petrograd a Moscou, viatja Tinoviev, que és el president, bueno, és una de les figures importants dintre de la revolució del 17, però a més és el president de la Tercera Internacional. Tinoviev el farà cridar i el farà entrar en el comitè executiu de la creació de l'organització del Congrés i a més influirà perquè Lutovsky li demani que cooperi en l'organització de la Internacional Sindical Roja. Parlarà amb Lenin 3 hores. Lenin intentarà convèncer de que fundi el Partit Comunista d'Espanya. Espanya mantindrà cap a Lenin sempre una admiració important, però no disminuirà ni una mica la crítica a les seves polítiques. De fet, les seves posicions estan ben diferenciades. Per Lenin, com sabeu, la revolució només és possible quan un grup, en un moment apropiat, d'una manera audaç, és capaç de fer la revolució, apropiar-se del poder i des d'allà implantar una dictadura que porti a la revolució. Pestanya és tot el contrari. Per Pestanya, i això ho anirà escrivint tot al llarg de la seva vida, la revolució es farà quan el poble estigui convençut, estigui educat, sigui conscient de les seves limitacions i l'organització de la societat posterior a la revolució quedaria en mans dels sindicats. Mentre, per altra banda, tant Lenin com els bolxevics, els sindicats els tenen un menys com una cosa de segona fila. Mai van creure en la tasca sindical. Per tant, les divergències eren massa grans per arribar a acords. També coneixerà Emma Goldman i el seu company de sempre, Max Bermann. Tots dos, cada vegada, també és veritat, més desil·lusionats de la revolució i més arraconats en aquesta maquinària bolxevic. Se'ls han donat uns càrrecs, però en realitat són més representatius que no pas eficients. I Goldman dirà més tard d'ell que era l'home millor preparat de la Confederació que havia conegut. Es trobarà amb Piotr Kropotkin. Kropotkin, bueno, què us haig de dir, no? De Kropotkin ja el coneixeu, és un dels grans pares de l'anarquisme. Pestanya, malgrat tot, no acaba d'oblidar, ho deixa constància en els seus escrits, de que Kropotkin va ser un dels signants del manifest del 16 a principis de la Primera Guerra Mundial. Una cosa que va crear molta confusió i molta desil·lusió dintre de la militància anarquista d'Espanya. Però, bueno, de totes maneres, doncs, li pot aquesta figura legendària, aquesta figura que bueno, doncs és capaç o ha creat tota una teoria de l'anarquisme. El visitarà a la seva datxa i veurà com està confinat. En realitat, no és que estigui molt limitat, no s'atreveixen a tant els bolxevics, però sí que li controlen una mica els moviments i serà testimoni de la seva decadència física. De fet, falta molt poc. Això està passant a final de juliol del 20 i al febrer del 21 morirà Kropotkin. Per tant, ja són els últims mesos de la seva vida ja amb un estat físic doncs delicat. I pitjor que això, perquè serà testimoni en la segona trobada, la tindran a Moscou, i allà serà testimoni de la relegació,
amb què el mantenen els bolxevics i de la humiliació que representa que Kropotkin baixi a Moscou precisament per parlar amb Lenin i Lenin no el rebi. D'això li quedarà l'amistat amb la filla de Kropotkin per tota la vida, Sacha Kropotkin. I amb ella li dedicarà el seu llibre 70 dies en Rússia, lo que jo vi. Marxarà del Congrés marxarà de Rússia sense ni esperar que s'hi acabi d'organitzar la Internacional Sindical Roja. Amb això ja indica la manca d'interès que té en aquesta organització. I la tornada serà tan complicada gairebé com va ser l'anada, si no més. D'entrada se'n va a Berlín i a Berlín doncs, es troba amb Alfred Suchy, també delegat de l'organització alemanya i una també de les figures més importants dintre del sindicalisme o anarcosindicalisme del moment, i amb Armand Brogi, de la Unió Sindical Italiana. I també allà a Berlín, torno a repetir, encara estem a 1920, està Rudolf Rocker, que ha tornat d'Anglaterra després de la guerra. Tots quatre posaran el ciment del que seria la Internacional Sindicalista, l'Associació Internacional de Treballadors, que es funda a Berlín i que és precisament aquella que la CNT, en la seva decisió, en el Congrés de la Comèdia, diu que la seva elecció a la Tercera Internacional durarà mentre no es formi aquesta. Aquesta sindical ja porta temps que es vol organitzar, però l'empenta definitiva es donarà justament en aquesta reunió. D'allà anirà a Itàlia. I a Itàlia arribarà a Gènova, Gènova serà detingut. Li van treure els papers, ara no sé si m'està veient o està per aquí, Sergio Jiménez, doncs diu, m'ha dit que algú salva el paper, un dels papers, dels documents que porta i li dona a la seva dona, la Maria Espès, però bueno, jo això no ho he vist. A Gènova estarà detingut fins al desembre i al desembre el deixaran marxar a Barcelona, però la policia ja avisa a la policia espanyola i aquesta l'estarà esperant a l'escala del vaixell, de manera que només que baixi l'enviaran a la Modelo i de la Modelo més endavant passarà a Montjuïc. I a Montjuïc estarà, allà s'estarà fins a l'abril de 1922. Aquest temps, per altra banda, és un moment molt delicat per la CNT. És una CNT que està molt perseguida. El 20 de novembre, Severiano Martínez Zanido, el que abans era governador militar, doncs és nomenat governador civil i comença una etapa realment desastrosa pels obrers. I no només hi ha atemptats contínuament, aquí doncs, la veritat és que també hi ha atemptats contra els patronos, però és que a més a més és el moment horrorós de la llei de fugues. Per altra banda, tots els dirigents, tots els comitès, tant nacional com regional, estan a la presó. I Evelio Boal, que havia sigut anomenat secretari del Comitè Nacional al Congrés de la Comèdia, doncs va morir precisament en aplicació de la llei de fugues. És el moment en què els anomenats anarco-bolxeviques, és a dir, aquells que s'havien manifestat a favor de la revolució russa al Congrés de la Comèdia, prenen el poder en una reunió a Lleida
pren el poder, són nomenats Comitè Nacional, i més endavant ells s'ha autonomenen delegats al Congrés de Fundació de Profinter. Aquests són, com sabeu molt bé, Andreu Nin, Joaquín Maurín i Hilario Arlandís. Marxen tots tres a Rússia, a la Fundació de la Internacional Sindical Roja, i amb ells marxa Gastón Leval, un altre estranger d'aquests afincats a Espanya. Sota la meva opinió, crec que està bastant oblidat dintre dels estudis que es fan. I Gastón Leval marxarà en representació de la Federació de Grups Anarquistes Ibèrics. Joaquín Maurín, bueno, una vegada allà, faran el congrés, i a la tornada no tornarà tothom. Andreu Nin es quedarà a Moscou, si no recordo malament, fins a 1931. Joaquín Maurín tornarà, serà secretari nacional de la CNT, però serà detingut, i al març s'escollirà un nou secretari nacional, aquest serà Joan Peiró, i Gastón Leval i Hilari Irlandís, aquests sí que, doncs, bueno, bé, regressen i fan una vida, diguem-ne, que normal. A mitjans d'abril, al principi de la primavera, la CNT, bueno, hi ha un nou moviment, un canvi de govern, la CNT torna a ser legal i es convoca una conferència a Saragossa que tindrà lloc al juny d'aquest any. Serà la Conferència Nacional de Saragossa. En aquesta conferència, a part de qüestions de reorganització del sindicat, una altra vegada, doncs es tractarà precisament un dels punts, o els punts, dos punts molt importants, és tractar precisament aquesta adhesió a la Revolució Russa i a la Tercera Internacional, i la Internacional Sindical Roja. Hilari Arlandís està present i la defensarà aquesta adhesió amb la mateixa passió que havia defensat l'adhesió a la Revolució Russa i al sindicat el 1919. De fet, Hilari Arlandís serà un redentor, continuarà dintre de la CNT, però continuarà defensant que s'ha d'anar a reconèixer els bolxevics, fins que el 1931, enmig del Congrés del Conservatori, el fan fora directament. I Gastón Leval no està en aquesta conferència, però presenta un informe demolidor cap a la Revolució Russa i el sistema soviètic i defensant les idees anarquistes. Finalment estava l'informe de Pestaña. Sembla que el que va llegir no va ser el conegut informe d'amistat de la URSS, va ser una memòria que havia elaborat abans, el novembre de 1921, en la qual doncs fa una crítica ferotge a tota la revolució, a tot el que està passant, a la Tercera Internacional, amb tot el que hem explicat abans i moltes coses més. Però, curiosament, acaba dient o recomanant de que es mantingui l'adhesió en aquesta Tercera Internacional. Dona diverses raons, bastant puerils, i la que té una mica més de sentit és quan diu: "Nosotros por ahora no tenemos otro medio de llegar al pueblo revolucionario que marchando de acuerdo con el mismo partido".
bolxevique, s'entiende. Fixeu-vos que això recorda molt l'argument de seguir perquè s'envien delegats a Rússia al 1919. Però la veritat és que a aquestes alçades de juny de 1922 ja es sabia que la Internacional Sindicalista de Berlín prenia forma. De fet, el seu congrés fundacional ja està convocat per el desembre d'aquest any 1922. D'altra banda, els informes que van arribant de la URSS ja han anat molta gent i han tornat, són molt negatius respecte a la revolució i una cosa molt important, ja hi ha hagut la revolució de Kronstadt i la repressió ferotge que s'ha fet dels mariners. Per tant, tot això era massa per mantenir l'adhesió i es retirarà i s'anomenaran dos delegats per anar a la reunió de Berlín, que són Galo Díez i Avelino González Mallada. De fet, també amb els inconvenients que hi havia de clandestinitat i de més, també acaben arribant a Berlín quan ja el congrés s'ha celebrat, però és igual, mantenen la seva, poden donar la seva adhesió i de fet la secció espanyola de la Internacional Sindical de Treballadors serà la més numerosa, la més important i quan arribi la República aquí estarà el secretariat de la Internacional i Pestaña serà en aquell moment nomenat el secretari. És veritat que per poc temps. Anem ja concloent. A partir de 1922, la CNT va posar distància amb la sindical, entre la sindicat, el sindicat i el món comunista. Els temps de normalitat només donarien un any i tres mesos. Després vindria la dictadura de Primo de Rivera i durant aquest temps de la dictadura de Primo de Rivera és veritat que hi hauria una relaxació als principis llibertaris per part d'alguns dirigents, Pestaña entre ells, però això aquí no ens pertoca discutir-ho, potser més endavant en una altra xerrada. El que sí és cert és que malgrat aquesta relaxació, mai més la CNT va tornar a tenir res a veure amb els partits marxistes. Mai més hi hauria una aproximació ni cap a la Profintern, ni cap a la Tercera Internacional, ni cap a la Revolució Russa. Al contrari, seria sempre molt crítica. Pestaña va escriure 5 treballs relatius al seu viatge. El primer de tots és el que probablement va llegir, Memoria al Comité Nacional de la Confederación Nacional del Trabajo de su gestión como delegado en el segundo Congreso Mundial de la Tercera Internacional. Això ja ho va escriure al novembre de 1921. Consideraciones y juicios de la Tercera Internacional, Informe de mi estancia en la URSS, 70 días en Rusia, lo que yo vi, y 70 días en Rusia, lo que yo pienso. Tothom fa referència a l'informe de Pestaña quan vol explicar per què la CNT va marxar de la Tercera Internacional. Jo, honestament, crec que hi ha més factors que expliquen aquesta decisió. L'informe de Laval és molt important perquè corrobora tot el que diu Pestaña i més. Les notícies que arriben i arriben constantment des de la URSS i que informen de la persecució que pateixen els anarquistes. El 1922 encara, crec que encara no, però ja falta molt poc, per exemple, perquè Magno hagi d'exiliar-se a París. La fundació de la Internacional de Berlín, que era com caure pel sobi propi, que s'escum realment, doncs,
complir el que havia dit el Congrés de la Comèdia. I també, molt important, infinitament important, és la convicció dels principis llibertaris que en cap moment podien ser compatibles amb decisions de tipus polític i sobretot amb aquestes decisions molt autoritàries que hi havia dintre de la URSS. Per Àngel Pestaña, per altra banda, penso que aquest viatge va ser fonamental dintre de la seva evolució posterior, perquè el va fer reflexionar sobre les dificultats de l'endemà de la revolució. És a dir, fem la revolució molt bé i després com organitzem una cosa tan gran, tan complicada com és tot un país sencer? I què fem amb la gent que no pensa com un? O sigui, són problemes que un s'ha de plantejar abans de fer la revolució, bueno, o després, però que estan aquí. És molt difícil convèncer tothom. És segur que això el va fer convertir, el va transformar en més moderat, encara que jo mai he participat de l'opinió de que Pestaña era un radical absolut. Potser sí que era més radical durant la Primera Guerra Mundial i abans de la Primera Guerra Mundial, però mai va ser un radical furibund. I per altra banda, penso que és molt possible que aquí comencés a gestar el que amb el temps seria el Partit Sindicalista. Bueno, moltes gràcies. No sé si he mirat a tothom i si us ha interessat, però moltes gràcies a tots. Bones. Moltes gràcies, Mari Cruz. Bé, doncs en tot cas, ara... Hi ha una persona que ha obert la pantalla, però ho deix. Agraïm molt també a tots els que heu, i totes les que heu estat aquí. Bé, obrirem, si de cas, les paraules. Sabeu que hi ha... Algú està fent per xat. Bueno, sí, hi ha diverses persones que agraeixen i que aplaudeixen. Mari Cruz, això... quan vulgueu intervenir, sabeu que hi ha la maneta aquesta famosa que es pot posar. Jo tractaré d'estar al lloro per donar-vos pas. I en tot cas, vaig a provar un momentet. He sentit que ella insistia en donar rellevància a l'acord que es va prendre al Congrés de la Comèdia. La imatge, si ho estic fent bé, surt aquí a pantalla. Vull dir, per si és molt curteta, és el text aquest que està sobreampliat. Si el voleu fer un cop d'ull abans de seguir. Sí, bueno, això és important perquè la discussió entre que si s'ha adherit condicionalment o provisionalment, bueno, a mi això no sé si és molt important, si provisional o condicional, realment és provisionalment, però a mi em sembla molt, molt important això de mientras se organiza y celebra el Congreso de la Internacional en España. O sigui, és allò de, bueno, com que no tinc casa, me'n vaig a casa teva, però així que trobi un forat on ficar-me, jo me'n vaig, no? És com molt clar. Sí, penso que era important, efectivament. Bé, doncs, algú vol fer alguna pregunta? Sergio? Suposo que pots obrir, sí, exacte, perfecte, veig que sí. Funciona obrir el micro, vale. Me sentiu? Jo sí. Val. Hola, bones tardes a tothom. Hola, Mari Cruz, com estàs? Molt bé, Sergi, encantada de veure't. Veig que sobrevius. Sí, sí. Res, volia comentar això que has dit de si va conservar qualque document quan va tornar de Rússia. Ah, sí, moltes gràcies, sí, per dir-ho. I bé, la veritat és que jo ho vaig escriure al meu llibre, però citant el Varela, el Miguel Ángel Varela, que va escriure una biografia molt, molt interessant del Pestaña, molt breu, però molt, molt, molt ben escrita i que dona molta informació, no?
I ell no cita la font d'això que diu, de que va entregar un paper, un document a la seva dona, i la seva dona, en teoria, li hauria donat a l'Evelio Boal, al secretari. La veritat, no ho sé. Potser va escriure un paper, potser van ser punts seus que va aconseguir escriure en qualsevol moment durant el viatge, no ho sé. En qualsevol cas, no està documentat. Val? I no crec que tingui major importància de que potser va perdre detalls si evidentment li van llevar la documentació, però no tindria més importància de la de perdre detalls d'informació, no? El que està clar és que després ell va escriure molt sobre la revolució russa i tot allò que va viure allà, no? Sí, sí, la documentació, vull dir, aquest viatge, ja ho dic, és, per mi és fonamental en la seva evolució, no? I bueno, ja ho he dit al principi, arribes amb 34 anys i amb ganes de menjar-te el món i bueno, et trobes amb una experiència que és impagable, no? És una experiència vital, intel·lectual i emocional molt gran. D'aquest viatge, potser, però bueno, a mi tampoc me'n sembla molt important, però sí és corroborar que després també en algun moment seria atacat per aquesta banda perquè va signar els acords de la Tercera Internacional. I ell diu que els va signar posant l'afegitó que aquesta signatura estava condicionada al que més o menys és això. Estava condicionada al que més endavant diria la CNT. Això és bastant important perquè també hi ha un altre punt que és molt interessant d'això i és que ell signa 16 principis de la Tercera Internacional i després oficialment han aparegut 21. A mi això em sembla bastant rellevant per veure si realment eren sincers, o sigui, fins a quin punt hi ha l'honestitat dels bolxevics i aquesta manipulació que ell va explicant al llarg, sobretot, de la memòria i de l'informe, d'aquesta manipulació que fan fora de les sales del Congrés. No? I això sí que em sembla important. Però, bueno, l'altre, doncs, tampoc em sembla massa rellevant. Molt bé. Gràcies, Mari Cruz. A tu. El Jordi, em sembla que ha aixecat la mà, també. Sí, perfecte. Hola, em sentiu? Sí. Alto y claro. Et sento jo més, que és una alegria veure cares, no. Soc en Jordi Soler, de Can Batlló. Escolta, m'ha encantat la conferència, d'això vagi per endavant. És un tema que m'interessa moltíssim, perquè jo he escrit també coses sobre això, una novel·la meva i tal. I tenia algunes preguntes, algunes són de pura incultura i l'altra és una reflexió. Les dues preguntes serien la Internacional de Berlín, que es va crear després, per dir, com has explicat molt bé tu, tenia alguna relació amb la Primera Internacional? És a dir, la Primera Internacional, és la que quan diem CNT-AIT és la Primera Internacional de Bakunin o és la de Berlín? I la Primera Internacional existia o no existia en aquells moments de la Tercera Internacional? Hi havia algun secretariat o alguna cosa o no? La segona pregunta és, a la conferència de Saragossa, en Pestanya, va intervenir ell personalment o es va llegir un escrit d'ell? Vull dir, va ser la seva exposició feta per ell, suposo, no? I després, la reflexió, i amb això ja acabo, que també ho he llegit jo en el llibre dels 60 dies, el que jo viu, 70 dies, una reflexió que té amb el Víctor Serge sobre el paper dels anarquistes en el moment, just immediatament després de la revolució, quan en Víctor li diu que els anarquistes van ser els que van estar a la primera línia de batalla i va ser la gent amb més prestigi i la gent que hauria seguit
la població d'una manera més clara, no? I que, en canvi, en fer com una mena d'abstracció, es van apartar, com venien d'una tradició diguéssim, d'expropiacions i tal, van expropiar espais i tal, es van marginar i la van deixar tot el camp obert el que seria el partit bolxevic, no? I això lliga, en algunes vegades, xerrades que tenim ara en l'actualitat, doncs amb un punt de vista de llibertaris que comenten, diu, bueno, d'alguna manera la gent ja s'organitzarà i ja s'ho farà i la revolució ja mateixa ja implosionarà d'una manera, com deia el Joan Costa, deia, per osmosis, no? Clar, abandonant aquesta fórmula d'organització, de treball i de coordinació i de suport mutu, no? Crec que aquí va ser un altre dels errors que, en certa manera, després veuríem el 36, després del 19 de juliol, tot el que va passar fins al 37, no? Bé, era una reflexió. Moltes gràcies. Bueno, això és la primera internacional. No, la primera internacional, així com la segona internacional, no tinc constància que hagi un moment en què digui s'ha acabat, perquè ja estaria així els discursos de Passionària aquests dies enrere, i ella parla de la segona internacional, la qual cosa m'indueix bastant a confusió. Però la primera internacional està clara, la primera internacional que marxa de Ginebra, se'n va a Amsterdam, d'Amsterdam marxa, l'emporta a Amèrica i Amèrica ja l'enterra. I, bueno, és una qüestió també de rivalitat entre Bakunin i Marx, una qüestió de personalismes i demés. La Internacional Sindical Roja, jo l'aprofitem, jo et diria que és tot el contrari de la primera internacional. En realitat, l'anarquisme aquí es funda al principi i amb la Comuna de París del que es parla és no d'anarquistes, sinó d'internacionalistes, no? I allà doncs s'han afegit gent com Proudhon i Bakunin, com que porta aquesta vida meravellosa però una mica molt aventurera, doncs no hi és, però bueno, Proudhon sí, i sí que s'han afegit aquestes idees de la primera internacional. Per tant, doncs s'ha acabat. I jo la veritat és que crec que la negació de la primera internacional és el profit intern, que és el control directe del Partit Comunista de qualsevol resquici de moviment obrer a Europa i al món, però bueno, principalment a Europa. En quant a la conferència de Saragossa, jo no he trobat document de primera mà. Tot el més que he trobat és una petita referència a La Vanguardia, on surt de tot. I una petita referència en què es farà a Saragossa un míting dels anarquistes que estan, bueno, dels sanatistes que estan allà celebrant la segona conferència. Tot el que sabem, o almenys el que sé jo, és per fonts secundàries i referències que venen després. Sí, Pestanya estava allà, d'això no es pot dir al 100%, però bueno, al 99,99% és que Pestanya estava a la Conferència Nacional de Saragossa. I bueno, doncs és ell qui presenta l'informe i qui el llegeix. Ara no ho recordo molt clarament, però crec que tant Manuel Bonarcasa com el Juan Gómez, doncs així ho recullen a la seva història respectiva de la CNT. I en quant a la reflexió, bueno, jo, és que jo també ho comparo bastant, el que va passar allà a la Revolució Russa amb el que acaba passant aquí a l'Espanya del 36. És clar que aquí després es corregeix, no oblidem que de seguida a la CNT, abans de dos mesos, ja està la Generalitat i ja després entra el govern i bueno, doncs participa. Però sí que hi ha uns escrúpols
perquè l'anarquisme justament, bueno, almenys és el que jo entenc, l'anarquisme és precisament l'ausència de govern i si no hi ha govern doncs no podem entrar i estem enfrontats. Però la pregunta o el quid de la qüestió per mi és justament això, com ens organitzem? Perquè hi ha moltes decisions que són, vull dir, estan, no podem només parlar del que interessa a una petita comunitat. Hi ha moltes decisions que estan relacionades amb altres comunitats i això doncs, és molt complex. Bueno, el de les mossis, jo la veritat és que personalment el trobo molt maco, però no el trobo massa pràctic. Aquesta és la veritat. No sé si podríem també agafant una mica així amb agulles, no? Igual que Pestanya en un moment donat diu que la forma de fer la revolució aquesta de bolxevic no ha acabat de ser demostrada mai tampoc, doncs, bueno, diríem que allò de l'osmosi no ens ho han deixat demostrar. Vull dir, sempre que comença a funcionar, d'alguna manera es tallen les tuberies, les canonades i passa, però bueno, no és mai culpa nostra, eh? Sempre és que els altres ens tallen les canonades, però l'osmosi funcionarà. Bueno, la revolució bolxevic, això al marxista se'ls toca molt la pera, perdó per l'expressió tan col·loquial, no? Però quan els hi dius, o sobretot quan això que diu Pestanya, no? Un partit tot el més que fa és un cop d'estat i un cop d'estat no és la revolució. Això toca molt la pera als marxistes convençuts perquè d'alguna manera, és clar, el seu ideal és el que ha passat a Rússia, però bueno, jo estic convençuda de que després de a mitjan de 1918 ja s'ha acabat la revolució i el que tenim és una altra cosa que cada vegada és més autoritari i més dictatorial. Això és realment, el de les mosses no funciona, però el dels bolxevics no va funcionar o és absolutament la negació de la revolució, almenys per mi. Molt bé. Hi ha alguna altra persona que vulgui fer una intervenció? Això és una mà aixecada? Sí? Doncs parla. No, posa aquí Filogester, no sé. O només posaves la mà. És que hi ha una persona que estava posant la mà a la càmera i no sé si és perquè demanava la paraula. No? No. Vale. Exacte, ara és tu. No. Vale. Algú vol intervenir en algun punt? Bé, bueno, agrair-te a Mari Cruz perquè jo penso que sí que ha quedat molt clarament determinat, efectivament, el paper que va tenir, el difícil que era en aquells moments la comunicació mundial, d'alguna manera, el difícil que va ser el viatge en si mateix per tot un seguit de circumstàncies, com ell triga força temps en reflectir allò que veu i allò que pensa del que ha vist i que, evidentment, és molt clarament anti proseguir amb aquesta amistat per uns punts molt concrets i molt determinats, però també, com has plantejat en la teva intervenció, no és l'únic factor segur. Segur que la Confederació, quan en el seu congrés decideix aquest canvi, hi ha altres factors i històrics locals d'aquí, intervencions d'altres persones. Jo crec que això ho has deixat perfectament clar i agrair-te en aquest sentit. I bé, si algú vol ampliar, digues. Sí, digues. Sí. Mari Cruz, sí, tu. Sí. No, que, bueno, que moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i, bueno, m'agradar-vos si ha agradat. Hi ha una cosa que després d'escrit m'hi ha donat compte i que no s'ha dit i que, bueno, donada la situació que estem, potser sigui interessant de reflexionar, és que en aquell moment, almenys aquells mesos, aquells anys,
malgrat les diferències que hi havia entre les diferents esquerres d'Europa, com som capaços de col·laborar, cooperar i ajudar-se uns als altres, com és el cas aquest. Deixem de banda els bolxevics, que realment és que el 1920 ja tenen una situació que a mi em sembla que ha degenerat molt, però la cooperació de Rosmer perquè Pestanya pugui arribar, malgrat que va amb un sindicat de tipus marxista i demés, i també tot el que passa a París amb ell. Vull dir que sigui, se sigui capaç això de deixar de banda certes diferències, però davant de coses importants, tirar-les endavant i cooperar, a mi em sembla això bastant positiu. I, bueno, només volia dir això i ja està. Molt bé. Vale. Doncs res, agrair en nom de l'Ateneu de Can Batlló, perquè en definitiva d'una manera atípica, però això és Ateneu de Can Batlló, i agrair doncs, a tots els que heu estat i totes les que heu estat aquí escoltant i els que heu també fet algun plantejament, i en nom de la Fundació Salvador Seguí també, que ens hem tractat de treballar, disculpeu.